Can Muntanyol, a Granollers, ha acollit aquest dimarts una jornada organitzada per la Cambra de Comerç de Barcelona i Granollers Mercat per fomentar la simbiosi industrial en el tema dels residus. En aquest sentit, s'han presentat diverses propostes com la Borsa de Subproductes de Catalunya, una eina que permet als usuaris intercanviar els residus que generen amb altres empreses que els poden reutilitzar com a matèria prima. Des de Granollers Mercat ja s'han detectat casos d'empreses que col·laboren en aquest sentit a la ciutat, una pràctica per la cura del medi ambient que cada vegada genera més interès. Amb la feina que fem habitualment ja hem detectat casos o empreses que tenen materials que no estan utilitzant o que tenen infrautilitzats o maquinàries o equips que posen a disposició o voldrien posar a disposició a nivell de polígon. Per tant, veiem que hi ha un interès en aquest sentit i que existeix un potencial.